Bona Xamscat! Enviem el nou vídeo de Cop al desert. Anem endavant. Farem el nostre auto de rally i començarem la nostra cursa. 3, 2, 1, ja! Per cert, que som el 4 d'abril, quan estic gravant aquest vídeo, i potser el publicaré mica més tard i comentar que fa molta fred avui, fa una fred d'hivern pura i dura, fa molta fred. No ha nevat, però quasi ha nevat per aquí als voltants. I aleshores tenim un temps raríssim. Ara hauria de tocar que no fes tanta fred, en canvi fa molta fred. Però endavant, la cursa. Vinga, va, passem pel túnel, hem perdut el sostre, i ara remuntada, bon salt, fem la benzina, va, 200 metres, i és nostre, passem per sobre, per sota, per sobre, oh no, no sé que ens superaran, se superaran? No, no ens superaran, va, hem arribat amb el cotxe tartalat, però hem arribat primers, victòria èpica. Vinga, va, nois, continuem. Molt bé, passat els jugadors, però no hem aconseguit guanyar-me. Ara ens veurem a l'autopista oblidada. Endavant amb el nostre auto de rally maximitzat al màxim. I endavant. Comença la cursa amb la moto, auto de rally i el cotxe de carrera. Vinga, va, endavant. Anem aquí últims, anem aquí. Molt bé, bona frenada. Aquí benzina, ja anem el segon. I ara salt, passem per dalt. Molt bé, aquí la moto molt ràpida. Molt bé, vinga, va. Bon salt i molt bé. Passem pel túnel. Ja, aquí agafem avantatge. Vinga, va, que això ja queda poc per arribar al final. Molt bé, i victòria! Molt bé, victòria! Una altra victòria! 2 victòries consecutives! Següent, felicitats als jugadors, però hem guanyat un altre cop. Ens tornem a trobar a la Copa Capital. Copa de la Capital, i ara canviarem el look del nostre cotxe. Anem aquí a look, i aquí podem canviar el personatge, el vehicle i la nostra animació aquí. I la nostra animació, ara sí. Ona trista, inactiu, victòria. L'equip pot triar com vols que quedem el primer, amb el segon o amb el tercer. Fiquem això. L'equip pot veure això. I ara us puc dir. Aquest, per exemple, vull que sigui, per exemple, aquest, perquè sigui el primer. Aquest, per exemple, aquest. Agafem pel segon aquest. Molt bé. I la tristesa. Aquí n'hi ha més, però no estan desbloquejat encara. D'aquest. Ja està. El vehicle, hem dit que canviaríem el vehicle. Tenim el groc, el rosa, el blau aquest i aquest. Farem el groc aquest i ja està. Endavant, continuem amb la nostra cursa a la Copa de la Capital i endavant. Sota el túnel,
sortida del túnel amb el nostre cotxe acabat de tunejar, color groc. Vinga, va, endavant. Molt bé. Estem per sota la barra de ferro. Bastant empatat, això està bastant empatat, hem perdut el sostre. Passem endavant i primera cursa, primer. Següent cursa. Endavant. Ja, comença això. Salt. Sostre perdut, ara anem sense sostre, estem jugant sense sostre. Un copet al sostre i estem morts, Vinga, va, endavant. Bon salt i... bé, segona victòria. S'ha aconseguit. I ara per la tercera. Endavant. Tercera victòria o tercera, com quedarem? Vinga, va, anem de moment, segons. Anem segons, hem de remuntar. Vinga, va, salt, bona caiguda. Passem per sobre la barra de ferro, ja anem primer, passem per sobre el violl, bé, i a l'aigua, Nuggets. Plup, ha caigut a l'aigua, Nuggets, plup. I tornem a ser primers, molt bé, nois. Fins aquí el nostre vídeo de Jumpscat. Un gran like, s'agraeix molt. I subscriviu-vos al meu canal per més contingut en català a les xarxes de YouTube. Adéu, Jumpscat!